Aquí a l'Institut de Microelectrònica de Barcelona treballem amb tecnologia microelectrònica. Aquest és un institut que pertany al Centre Nacional de Microelectrònica i per tant n'hi ha tres instituts. El de Barcelona és el que té una sala blanca. Una sala blanca és una infraestructura, és un equipament on es fa tecnologia de silici, o sigui el que se'n diu normalment xips. I llavors aquí es fan dispositius i es fa recerca relacionada amb la tecnologia de silici, amb la tecnologia microelectrònica. A Barcelona, lògicament, hi ha molt potencial en recerca tecnològica i en innovació tecnològica. Hi ha molts grups que fan una recerca avançada i que crec que té una potencialitat molt elevada a l'hora de transferir-la a l'empresa i també nosaltres amb això estem i ens ajuda per això doncs, algunes institucions de Barcelona. Una llengua electrònica és un sistema i està format per sensors, que són els elements que permeten traduir un component químic amb un senyal elèctric. Després tenim tota l'electrònica de tractament de senyal i tenim uns programes de tractament de dades que són molt importants. Aquests tractaments de dades, aquests programes, el que permeten és agafar tots els senyals que s'obtenen dels sensors i llavors d'alguna manera ho arreglen perquè nosaltres puguem veure-ho després d'una forma que ho puguem interpretar. El que podem fer és, una mica per veure exactament el que és, podem anar al laboratori i veiem el sistema. Doncs bé, això és un sistema que nosaltres utilitzem com a llengua electrònica. Llavors està format per un sensor, això és un xip, per tant aquí dintre d'aquesta caixa hi ha tota l'electrònica dels sensors i la que ens permet impulsar les bombes peristàltiques, les vàlvules, etc. Tenim una mostra de vi, doncs puja cap al sistema i passa pel sensor. Val? Això ens crea una taula de dades en funció del vi, aquí hi ha els diferents paràmetres que analitzem i el vi. I el que fem és una representació com aquesta. És una representació que se li diu Principal Component Analysis. I llavors nosaltres hem d'entrenar aquest sistema, entrenem el sistema amb moltes mostres de diferents vins i al final doncs, posem una mostra problema que no coneixem. Llavors el que farem és el senyal que ens ha donat aquesta mostra problema l'interpolarem en aquesta gràfica i el que obtindrem és un punt, com aquest, per exemple, que ens dirà doncs aquesta mostra de vi és garnatxa. I així és com nosaltres podem determinar el raïm del que està format aquest vi.